Ningú no pot negar que estem parlant de persones en situació de dependència extrema. Persones que necessiten atenció a les 24 hores del dia. Famílies que viuen en tensió permanent, emocional i econòmica. Qualsevol intent de millorar aquesta cobertura és necessari. Aliança Catalana valorem positivament el contingut d'aquest decret. Les mesures que proposa són necessàries. Per això i per responsabilitat amb els catalans que més ho necessiten, hi votarem a favor. Hem d'entendre que darrere de cada persona amb grau 3+, de dependència extrema, hi ha una vida completament condicionada, una dependència absoluta, una necessitat d'atenció constant, dia i nit, i no dona treva als familiars. Aquestes famílies no només cuiden, sostenen. Sostenen emocional, física i econòmicament, en silenci i amb desgast. Implica cansament, incertesa i moltes vegades solitud. Ara bé, una cosa és reconèixer la necessitat i una altra molt diferent és afirmar que la resposta és suficient. El decret llei 1/2026 posa sobre la taula unes prestacions econòmiques elevades. Sí, xifres que sobre el paper poden semblar importants, però que a la pràctica el relat canvia. L'atenció 24 hores no és una estimació, és una necessitat vital i els hauran de continuar complementant els propis familiars amb els seus recursos. Això ens porta a una primera qüestió de fons que ens fa reflexionar sobre si estem davant d'un sistema que cobreix les necessitats o estem davant d'un sistema que les alleugereix parcialment. És cert que flexibilitzar és positiu i flexibilitzar sobre una base insuficient no resol el problema, el redistribueix. Aquí és on hem de fer incís en el que està passant sobre el sistema de serveis socials a Catalunya. El problema no és el decret, el problema és el sistema, tensionat, saturat, que fa anys que funciona al límit. Els terminis i tot el que el decret parla d'agilitzar i de reduir temps, de donar resposta breu a la realitat, són retards, esperes, processos lents i dificultat per accedir als professionals. Convindran amb mi que no n'hi ha prou en reconèixer drets, si no hi ha una infraestructura que els garanteixi. El decret també modifica la llei 12/2007 per permetre una intervenció més directa de la Generalitat en els programes d'atenció que presenten la solució per agilitzar i també planteja interrogants. Per què els serveis socials de proximitat tenen una funció que el reconeixement directe de les persones i de les famílies en el context social? Per què el sistema està tensionat? Per què les prestacions no arriben? Per què els serveis estan saturats? Perquè fa anys que el sistema de serveis socials creix més en demanda que en recursos. Fa anys que s'assumeixen noves responsabilitats sense una planificació proporcional. Fa anys que es legisla ampliant drets, cosa que és positiva, però sense garantir els mitjans per fer-los efectius, sense cribar els seus destinataris. El problema és que aquest sistema està col·lapsat, saturat, enfonsat per un model d'acollida i integració que ha fracassat estrepitosament. I sí, ho tornem a dir sense embuts i sense complexos. La onada migratòria descontrolada ha rebentat el sistema. Milers de persones arribades en pocs anys consumeixen recursos públics que haurien d'estar destinats a prioritzar les persones que realment ho necessiten i que han cotitzat tota la seva vida. Els serveis socials, repeteixo, estan saturats. Les llistes d'espera per valoracions d'independència s'allarguen anys. Els equips d'atenció domiciliària no donen l'abast. Les residències i centres de dia tenen llistes interminables. El pressupost en prestacions socials, en habitatge i en sanitat ha explotat. Molts dels malalts que podrien ser beneficiats d'aquestes mesures porten anys i panys esperant per manca de pressupost. El model d'integració ha fracassat. Ha fracassat perquè no hi ha integració, hi ha substitució demogràfica, hi ha col·lapse, hi ha dues realitats paral·leles. D'una banda, els que paguen i pateixen, d'altra banda, els que reclamen sense haver cotitzat mai. Aquest decret parla d'increments, de quanties, de comptabilitat, de compatibilitats, però no diu ni una paraula sobre prioritzar els catalans, sobre controlar l'accés ni sobre com aturar l'arribada massiva que està enfonsant el sistema.
Això és el que denunciem a Aliança Catalana. Mentre el govern aprova aquest decret, continua sense defensar els recursos públics que han de ser primer pels d'aquí. Votarem a favor d'aquest decret perquè les mesures són positives i perquè no deixarem que els malalts extrems sense aquest petit avenç. Ja ho deia Daniel Cardona, quan no demanes res a l'ocupant ja has acceptat que mana. Moltes gràcies.